Punt final al Festival d'Havaneres del Port de Tarragona amb èxit de participació. Prop de 3.000 persones van gaudir dels 5 concerts sota la pèrgola del Serrallo. El cicle musical va omplir de gom a gom el barri Pescador tots els dissabtes de juliol, arribant a completar l'aforament màxim de 550 persones en cada sessió. La iniciativa, que ja compleix 30 anys, pretén apropar i difondre la cultura popular catalana i la tradició marinera a tota la ciutadania. Donar vida al Serrallo, donar vida a la nostra ciutat i sobretot és el retorn que el Port de Tarragona dona a la ciutadania, no? Aquesta cultura, aquesta rambla de la cultura, perquè tothom en pugui gaudir sempre de manera gratuïta. Per tots aquells que vulguin repetir experiència o vulguin descobrir alguns dels grups que van actuar, ho podran fer a través de TAC 12, el concert que va cloure el festival de la banda dels Cremats. Es podrà seguir el dijous 11 d'agost a 9:15 i a 22:15 de la nit. Es tracta d'un grup amb arrels a Palafrugell i que fusiona la banera amb altres gèneres com la rumba o el so cubà. El següent dijous 18 d'agost a la mateixa hora es podrà seguir la melodia de les havaneres cubanes del segle XIX que interpreta Neus Mar. Perquè això és una manera també d'arribar a un públic que per les circumstàncies que fos no han pogut acompanyar-nos presencialment. I així ho faran de manera virtual i l'any que ve els esperem també. Tot plegat, una programació especial que aproparà el ritme de les havaneres a totes les cases del Camp de Tarragona.